Et poden explicar molt les coses des d'una vessant teòrica, però el que realment et dona el teatre és l'experiència, és la vivència, tot allò posar-ho en pràctica tu i veure realment si funciona o no funciona. Aquest taller, en quant a cohesió d'equip, és d'una manera ràpida, pots estar-los dient als teus treballadors que pam, que pim, i en canvi el teatre d'una manera automàtica treballa tota una sèrie d'objectius que es posen en pràctica de seguida i que ho pots veure. I a més, tu passes bé i rius i recuperes el joc, que l'hem perdut bastant, l'humor. També hi ha una cosa important, es perden les jerarquies, els estatus, i quan un vol cohesionar equips, per mi és essencial que hi hagi un moment on et sents part i sobretot el gaudir i passar-s'ho molt bé.